Ojo cap, baixa'l molt, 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 que potser toquem, Toquem. Baixa cap i passem de costat. Vigila l'ombro. Vale. Ojo d'allà. Curva esquerra. Enforat ara. Curva dreta. Recta. Està bé la pedra. Recta. Curva esquerra. Curva esquerra. Curva dreta. Vale, curva tancada dreta. Vale, aquí hi ha la caiguda, hi ha el tallat, vale? Vale, 1, 2 i 3, vamos. Uah! Yeah! Bueno, ens ha donat un pèl, Ojo, moltes pedres. Dreta. Reguerón. Bueno. Cap. Buah! Vale, ojo aquí. Esquerra. Recta. Tancat esquerra. Cap. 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 Vale, tancada dreta, molt tancada, Molt tancada. Vale, fiquem per aquí per la dreta, que és millor i arrere. Tanquem l'esquerra. Uah, tio, tinc els ombros rebentats. Vale, ens obrim, tancada dreta. Ojo, talladet de pedra. Pedra gorda al mig. Esquerra. Vale. Ens estan gravant amb l'helicòpter. Dreta. Esquerra. Cap. Dreta. Cap. Esquerra, tancada, ojo reguero. Pum. Vale. Salto.
poco salto. Tancada esquerra. Dreta. Vale, tancada esquerra. Vale, ja arribem, ojo cadena i pals per a la dreta. Vale, ya hemos acabado. Cada lío el menú.